tinc la solució per salvar el català a les xarxes. No em creus? Ok. La solució per salvar el català és la següent. Tu agafes una tassa plena d'aigua i la poses al microones. Un minutet. Un cop passi el minutet, l'aigua ja ha d'estar força calenta. Si no ho està, tens un problema amb el microones i potser no et surt, Per tant, és responsabilitat teva, no meva. Això funciona només si el teu microones va bé. Entesos? Un cop fas això, agafes una culleradeta de sucre, te la fots a la boca directament, entesos? Agafes una llimona, la talles a rodanxes. Agafes una d'aquestes rodanxes i la talles per la meitat. O sigui, la rodanxa, que és una rodona, d'aquí ve el nom de rodanxa, de la roda, que la roda, per cert, es va inventar força tard, Jo pensava que no, però la roda es va inventar força tard. O sigui, un moment, anem a mirar quan es va inventar la roda, ara que hi penso. Va aparèixer el 3500 abans de Crist, A mi em sembla super tard, perquè, o sigui, penseu una cosa, penseu que al Paleolític, m'esteu dient que al Paleolític no va haver-hi ningú, jo què sé, estigués jugant amb una pedra una mica rodona, així grossa, i la va llançar i va veure com anava rodant? I ningú va pensar, ostres, ojo que aquí hi ha alguna cosa, Ningú va pensar això. Els del Paleolític se m'han caigut els peus. Els tenia aquí dalt i ara han caigut de cap al terra. Em frustra, perdoneu-me. Seguim, anàvem per la llimona. Quan ja l'has tallat per la meitat la rodanxa, agafes una meitat i la poses a la tassa d'aigua. O sigui, no dins, sinó a la vora de la tassa, allà com un tallet al mig d'aquesta mitja rodanxa, la poses allà, que es subjecti bé i la deixes allà. És probable que l'aigua ja s'hagi refredat. Per tant, treus la mitja rodanxa de llimona i tornes a posar la tassa d'aigua a dins el microones un minut més. La mitja rodanxa no la deixes allà per sobre el marbre, a veure si no el tindràs ben net i se t'embrutarà i no estem per llançar mitges rodanxes de llimona. Mentre torna a escalfar l'aigua, el sucre que t'has posat a la boca el llences. Com que te l'has menjat? No es pot menjar el sucre així com així. Fotrà un... És que aneu atabalats en voler salvar el català i no escolteu, aneu allà, diuen fotre sucre, i ja t'has fotut mitja bossa. Ara has de trucar al metge. Ara bé, tal com estan les coses, potser ni te l'agafen, No, clar, és que has d'esperar a veure el vídeo abans de fotre res, que després ja, ui, mira, què diu aquest, de salvar el català, sucre a la boca, pum. No, ara ja no vull acabar de dir-t'ho tot perquè ja ho has fet malament. Ja ho has fet malament des d'un començament i ara em fot haver d'explicar-ho tot una altra vegada. Apa, siau.